Coincidint amb la Setmana Europea de Prevenció de Residus, Viladecans Repara ha engegat la iniciativa Que giri la joguina. L'objectiu d'aquest projecte és la creació d'un bagul on a partir de donacions s'hi recullin joguines i material didàctic que pugui ser reutilitzat. El que intentem és conscienciar la gent de que no tot ho hem de comprar, que de vegades tenim uns recursos que a uns no ens fan falta i els altres en un moment donat els necessitem. I què fem aquí? Generem un baúl estable al Viladecans Repara en el que pot venir a buscar els materials que li fan falta per a aquella activitat. Així, les escoles i entitats podran compartir entre ells les joguines d'aquest baúl. Les opcions per utilitzar-lo són múltiples. Per exemple, estàs en un AMPA, vols fer una reunió i montes una ludoteca perquè els nens puguin estar entretinguts mentre els pares estan reunits. Doncs pots demanar el kit de joguines de préstec. Llavors el préstec és gratuït i l'únic compromís és de tornar-les en bon estat i de cuidar el material. Amb aquest projecte s'aconsegueix, per tant, allargar la vida de les joguines alhora que conscienciar els infants i les entitats i escoles de la importància de la reutilització. I és que el millor residu és aquell que no arriba ni a generar-se.